Bé, a veure, jo crec que encara hi ha masses creences o dependències del que serien les organitzacions polítiques tradicionals. El voler assegurar un espai polític per a un determinat organització com a font de poder i font de finançament i font de moltes més coses. Jo crec que si posem una mica més d'èmfasi amb els què volem i no qui ho ha de fer o no, potser seríem, aconseguiríem amb aquestes llistes unitàries. Ara, el voler comptar-nos, el voler ser protagonista, el voler destacar, crec que és una flac favor en aquests moments ni a la unitat de l'independentisme, ni a la regeneració de la política, ni realment allò que ens omplim la boca. En qualsevol cas, nosaltres el que volem és, i ho hem dit sempre, és portar la veu de la ciutadania a l'Ajuntament, empoderar les persones, que siguin elles les que prenguin les grans decisions a través de processos consultius, treballar des dels ajuntaments com a administració més propera per construir aquest anhel col·lectiu que per nosaltres és assolir la República Catalana, i així ho farem. Volem fer política des de baix, volem fer política amb i des de la gent, perquè nosaltres formem part d'aquesta gent, d'aquest poble. Nosaltres, si traiem representació, la primera feina que tenim, la primera tasca que tindrem és la formació de govern. I el que intentarem és que si hi ha nombre suficient de regidors i regidores independentistes, el nostre esforç serà en assolir un govern independentista. I això voldrà dir intentar mediar, intentar buscar els punts d'acord, no de desacord, sinó d'acord, entre Junts per Molins de Rei, Esquerra, Molins per la República i la candidatura d'Unitat Popular per trobar les fórmules per fer un govern municipal independentista, republicà, estable i que doni resposta també a les necessitats de les demandes de la ciutadania. Nosaltres venim dient, i ho hem dit sempre, que nosaltres només farem alcalde a un candidat independentista. Aleshores, no tenim dos eixos, o tres eixos, que és el que el nostre programa. La ciutadania, la vila i la república. No ens podem trair. No podem trair ni canviar d'opinió. La nostra força és la gent, i la gent ens va demanar, escolta, volem que hi hagi un govern independentista, volem que hi hagi un alcalde independentista. Nosaltres farem un alcalde, o votarem, o intentarem que hi hagi un govern primer municipal independentista, segon, votarem a un alcalde, si cal, si és necessari, a un alcalde independentista. Això no vol dir que després que rebutgem propostes de treball per millorar la ciutadania. Hem de començar a treballar i a impulsar aquestes mesures, unes d'incentivar el lloguer a preu que permeti accedir a les persones joves en els habitatges i, per tant, independitzar-se. Hem de començar a intentar punxar la bombolla immobiliària posant límits i incentivant la baixada i garantint també aquests lloguers. No podem permetre de cap manera l'infrahabitatge. Pensem que amb la gestió municipal hem d'aprofundir en el que seria la seva democratització, és a dir, en fer-la més transparent, en fer-la on hi haguessin més fiscalització per part de la ciutadania amb tot el que es ve fent, és a dir, per exemple, amb el tema de personal, perquè ho ha destapat o ho ha tret o ha de fer bandera alguna força política. Però això queda tapat. Això no se sap, i se sap, o se sap només quan ens acostem al període electoral que surten tots els draps bruts. No és qüestió en aquest moment de treure draps bruts, és qüestió de fer propostes en positiu i preguntar-nos com és que han mantingut i han sostingut governs sabent aquests dèficits. Hem de treballar coordinadament totes les entitats
que es dediquen a la producció, a l'exhibició i a la difusió de les diferents tipus d'arts, ja siguen escèniques o plàstiques, per crear un gran pacte ciutadà, per crear un gran pacte per reemprendre o per tornar a posar en valor aquest Molins de Rei cultural. Home, la tendència seria bona que cada vegada tinguéssim menys cotxes i més espai pacificat per a la circulació. Molins de Rei té una difícil solució al tema de mobilitat, si no passa per una presa de consciència primer de la ciutadania amb l'utilització del transport públic més generalitzat. Nosaltres estem treballant per impulsar dues coses. Una, per tenir un govern municipal independentista. Si l'assolim nosaltres perquè la gent ens fa confiança, integrarem totes les forces independentistes. Si tenim resultats menors però són decisius, seguirem treballant pel mateix. I si tenim menys resultats, haurem treballat per això. Nosaltres el que volem i seguirem treballant és perquè el govern municipal, ara i després, sigui un govern municipal que estigui treballant per Molins de Rei i per aquest esforç col·lectiu.